reunió amb l'alcalde ha estat extremadament positiva. Val a dir que tinc coneixement, tenim relació amb l'alcalde de quan era el comissari d'innovació de la Unió Europea. Va vindre a València i va ser una de les persones que ens va ajudar precisament per a la capitalitat europea del disseny, la capitalitat mundial, perdó, del disseny, i este any l'he convidat per a que vingui a la Comunitat Valenciana perquè efectivament ell ens va ajudar en el seu moment quan vam tenir la reunió a Brussel·les amb els dissenyadors valencians. Des d'aquesta perspectiva hi ha una voluntat de cooperació també de l'Ajuntament de Lisboa. Volem treballar conjuntament en iniciatives com Distrito Digital en Alacant o com tot el nucli de start-ups que hi ha a València, a la Marina i altres indrets de la nostra comunitat. Crec que Lisboa és una referència en aquest moment perquè ha sabut atraure a tot un ecosistema innovador i ahir podem treballar, com també hem estat parlant de tot el que té a veure amb el transport. Hi ha iniciatives compartides respecte a, per exemple, avui hem estat parlant de la gratuïtat dels diumenges del Metro València i del tram d'Alacant i de Castelló, i també de tot el que significa la descarbonització en l'àmbit del transport. I també hem estat parlant de la governança metropolitana, que en una ciutat com Lisboa i tota la ciutat metropolitana és molt interessant, no? De quina manera podem abordar també aquestes governances en l'àmbit metropolità. Per altra banda, ara en la reunió amb la ministra de Ciència i Innovació i d'Universitats també, hem estat abordant una sèrie de qüestions de cooperació en les que podem avançar. I una molt important és la generació d'una cimera que celebrarem a Alacant entre les universitats espanyoles i portugueses i també els centres tecnològics per tal d'abordar la cooperació en aquest àmbit fonamental que és la innovació i la transferència de tot el que és el coneixement a les empreses. Crec que això és un element molt destacat del que ha estat aquesta visita. Per una altra banda, també hem estat parlant de la cooperació en els centres tecnològics. El Reddit ahir ha exposat el plantejament que té des de sempre de que té que hi haver política industrial. En la Comunitat Valenciana ha hagut política industrial sempre adreçada a la democratització de la innovació en les pimes i ahir ha estat molt interessada la ministra en aquesta qüestió i anem a continuar col·laborant entre els centres tecnològics valencians i els portuguesos. I també ELIS, que com saben vostès és un centre d'intel·ligència artificial. Hi ha dos grups de treball ELIS en la península ibèrica, un està en Lisboa i l'altre està en Alacant, i també ahir pensem que hi ha un espai de diàleg per tal de sumar, perquè com saben la intel·ligència artificial en Europa ha estat endarrerida respecte a altres països com Xina o com Estats Units, i nosaltres pensem que ara és un moment també d'acceleració d'aquests processos. Compartim amb la ministra aquesta visió. I en definitiva també hem estat parlant d'altres qüestions, com pot ser per exemple els pertes idiomàtics, de jugar en l'espanyol i en el portuguès, a l'hora també d'afrontar aquesta mirada cap a Latinoamèrica. En realitat el que hem fet ha estat, sobretot, dissenyar espais comuns en tot el que és l'àmbit universitari i d'innovació, que crec que són profitosos per al conjunt de les nostres societats. President, veig molta presència d'Alacant en aquest viatge. Està este matí la reunió amb Euronews per a que sortim ella a la seva instal·lació en Alacant. Ara vostè ha comentat la cimera tecnològica que tindrà també, no?, que se celebrarà en Alacant i lo de l'Institut ELIS. És important Alacant també la... Bueno, Alacant, València i Castelló. En Castelló també ja hem estat parlant, per exemple, d'algunes iniciatives que té la Universitat Jaume I i que són d'interès per a la Universitat Portuguesa i per tant, efectivament, tot el territori de la Comunitat Valenciana ens importa i el que cal veure en cada moment quina qüestió se pot situar en un lloc o en un altre. Pensem que aquesta descentralització, de la que també es parla en l'àmbit portuguès, ha d'arribar i està present en la nostra mirada sempre de la Comunitat Valenciana. Quines són aquestes iniciatives en la Universitat Jaume I? La Universitat Jaume I ha tingut sempre una referència
tecnològica, sobretot vinculada a la ceràmica, que interessa molt així en Portugal. Portugal també té una indústria ceràmica i no només en el passat, sinó ara també en el present, i estan molt interessats en tot allò que s'ha impulsat des de la Universitat Jaume I. La Universitat Jaume I, entre altres coses, també és una universitat que en els pocs anys que té d'història, és una universitat, la primera universitat que va crear l'autogovern valencià, ha aconseguit un nivell d'excel·lència molt elevat i, per tant, també és un punt de referència.